extraordinari i anem a iniciar la sessió. En principi estem tots. El primer punt era l'acte de la sessió anterior, en el que si teníeu alguna cosa, jo sí que tenia una cosa que havia vist ahir. Havia vist que en l'exposició de motius al principi havien posat extraordinari en el ple anterior quan era ordinari. Això ja hauria que canviar-ho i ja està. És en el primer pàrraf on explica el que és el ple anterior. Si aquesta cosa vosaltres havíeu vist alguna esmena o alguna cosa que comentar. Passaríem a votació de l'acte. Aprovem l'acte. Aprovem l'acte per unanimitat. I el motiu de fer este ple era sobretot el punt del conveni de l'aigua en alta. Explique per vosaltres i sobretot també per la gent que ens veu també que al demanar un aprofitament de l'aigua davant la Confederació, si són diversos pobles han d'estar constituïts en una comunitat d'usuaris o en una mancomunitat o una comunitat d'usuaris. En aquest cas, el que s'ha volgut fer o que s'ha estimat millor és fer una comunitat d'usuaris. Són tots aquests pobles que tingueu ahir del voltant, que d'una manera o una altra veuen tots del pou de la Plana. Per exemple, aquí va veure només una part, Canals no veu, però sí que vol tindre els drets sobre l'aigua en un moment determinat. Li falla l'abastiment dels altres pous, Alcúdia, Novelet, Torrella, Llanera, Roglà, Vallès, Cerdà i la Llosa de Ranes, no sé si me'n deixa algun. Però vaja, tots aquests pobles sol·licitem uns drets de captació de l'aigua subterrània de la Plana, que és un pou que està situat allí en el terme de l'Alcúdia. És un pou, és un depòsit, hi ha uns edificis de cloració i de una sala de màquines i d'impulsió i tal. Totes aquestes infraestructures són de la Diputació. La va fer l'any 90 i pico, va fer este pou, el tema del depòsit, va fer tot el sistema en alta. El sistema en alta són les conduccions que van per tots els pobles. I entonces el que no s'havia fet era demanar l'aprofitament d'eixa aigua. Entonces, clar, com és de tots els pobles, han de demanar-ho tots davant de la Confederació i per això primer han d'estar constituïts com una comunitat d'usuaris, per això primer han d'aprovar una mena d'estatuts. Este conveni és com si diguem una mena d'estatut, en el que diu quines normes han de seguir, què ha de ser el president, què ha de ser el secretari, què és el que fa la Junta, en aquest cas de cada poble, quin percentatge té cada poble, en el nostre cas és un 3% de vot, perquè per cada 25.000 metres cúbics que demanem de concessió és un vot, més dos que són el mínim són 3 vots. Nosaltres al final siguem els que més tinguem Junta Torrella, però els més xicotets. Els datos estos se basen en quan fa molts anys, quan es va demanar de cada poble què és el que volia de volum, quin volum és el que demanava. S'han fixat en això. Després la Confederació farà un estudi i determinarà quant li correspon a cada poble. Però en principi nosaltres tenim el 3%, com diu ahir, no sé si s'ha tirat el 40 i pico %, vull dir, depenent dels metres cúbics que necessite o que haig de demanar. Entonces, simplement aprovar el conveni que tenen que aprovar tots els pobles per a, davant de la Confederació, demanar l'aprofitament de l'aigua, perquè a més sabeu que hi ha una sèrie de problemes entre Roglà i Llanera i la Llosa de Ranes. Roglà i la Llosa de Ranes tenen unes fugues brutals, unes fugues molt grans que se produeixen constantment i més en estiu. Si aneu per el camí del gas, veureu que cada 5 metres n'hi ha un pedaç tallat, trencat, cada 5 metres. Quasi l'han canviat tota la tuberia a trossets. I ahir són fugues molt gordes, Entonces tot se repercuteix perquè al final
si perd la pressió allà, per la pressió en tot el sistema, tenen que baixar la pressió per arreglar o tenen que baixar la pressió perquè no hi ha prou aigua. Aleshores pues, és aprovar el conveni i davant la Confederació demanar els drets de la captació d'aigua subterrània i res, i continuar perquè la Confederació tardarà, suposo que prou, en pronunciar-se i després, o paral·lelament, hi ha que fer l'arreglo sobretot d'aquesta zona d'ahir, que són les actuacions que són de vora 3 milions d'euros el que s'ha de fer i urgentment 1 milió i pico d'euros, o sigui que la cosa està, si no tinc problemes perquè estem quasi a l'inici del recorregut i tinguem 2 entrants d'aigua potable, però hi ha pobles que s'arriba molt mal l'aigua, s'arriba sobretot la Llosa i Roglà, sobretot la Llosa és la que més califica, que és l'última que està en el circuit, ¿vale? Però bueno, això serà una altra cosa. Entonces, no sé si voleu comentar alguna cosa. Sí, crec que sí, acord. Vale. Aprovem? Vale, pues, aprovem per unanimitat i alcem la sessió perquè no hi ha res de preguntes. Moltes gràcies.